Segona victòria del Sant Cristòfol a la Lliga. Els parroquials s'han imposat per 0-1 al Vilassar de Mar i pugen fins al sisè lloc amb 8 punts. Només el gol a baraj impedeix que els de Cristian García ocupin llocs de play-off descens. Marc Rió, als dos minuts, s'ha quedat sense angle per fer el primer gol visitant. El Sant Cristòfol ha estat qui més ha arriscat i un defensa ha evitat una gran rematada d'Izan. Precisament a la sortida d'aquest córner, Abde ha engaltat un refús del Vilassar per superar Baños als 13 minuts. El Hadji ha estat la referència ofensiva local, però la falta de punteria i Carles Segura han evitat l'empat. Ha tocat patir en el segon temps. El Vilassar no ha tret profit de les ocasions que ha tingut davant d'un incommensurable Carles sota pals. Tres punts molt valuosos i màxima efectivitat dels parroquials amb els dos gols aconseguits fins ara a la Lliga. Muy buen partido, yo creo, de San Cristóbal, que como si yo mereceré de la victoria. Está claro que yo creo que hay fases que hemos podido matar el partido, no hemos sido capaces, y indudablemente que el Vilassar en casa, con los jugadores que tiene pues, los últimos 10-15 minutos, nos ha estresado más a nivel de meternos un poco más en nuestro campo, tampoco en ocasiones de gol. Sí, es verdad que sacó una de Carlas, pero bueno, si contabilizamos la llegada del área con posibilidad de meter gol, yo creo que San Cristóbal ha hecho un buen partido. Diumenge, el Manresa, líder de la competició, visita Can Anglada.